Hola i benvinguts a una nova edició del programa En Xoc. A partir d'aquest moment, el món de l'esport de la Pobla agafa tot el protagonisme de la Pobla amb un programa marcat per l'actualitat esportiva dels últims 7 dies i la secció de l'entrevista. Avui tindrem al nostre plató a David Sánchez, que vindrà a contar-nos com és l'apassionant món de les carreres d'ultrafons. Però abans de passar a la secció de l'entrevista, anem amb l'actualitat local esportiva dels últims 7 dies, marcat per l'empat a 0 del Vallbonès esta setmana passada al Salvador Martí, que deixa un final de lliga no apte per a cardíacs. El protagonisme inicial era pels moncadencs cinquens a la classificació, visitaren el Salvador Martí després de 5 partits sense conèixer la derrota. Dues tímides aproximacions avisaren la dificultat que es preveia competir al partit. L'ocasió més clara arriba a les acaballes de la primera part després d'una jugada per la banda esquerra. Dani manava el baló dins de la xarxa, però en posició antirreglamentària. El Vallbonens es va encoratjar amb el gol anul·lat i les internades dels extrems eren constants. Primer amb esta quasi rematada de cap de Pablo i després amb esta acció en què el nou es va quedar davant del porter i va rematar l'esfèric per dalt del travesser. La represa va començar amb les mateixes sensacions que va acabar la primera part. Els locals apretaven per obrir la llanda i amb l'eixidada a l'exter arribaren dues ocasions manifestes. Primer Corell es va trobar amb el porter rival i després Luis amb una jugada idèntica, errada de manera incomprensible. El partit es va trencar i el moncadense també arribava en perill a l'àrea rival, però no va inquietar Josep en els 90 minuts. L'última va ser per als líders, amb esta jugada fortuïta en què no es va poder aconseguir la victòria, empat i repart de punts, que continua deixant al Vallbonense com a líder. Es un equipo rocoso, es un equipo que se mete atrás y sale a la contra, y lo hace bien y sabe jugar al fútbol así. Ese es su juego. Y a pesar de que se hayan metido atrás y salir a la contra, que nos han creado peligro, creo que hemos tenido 2, 3, 4 ocasiones clarísimas durante todo el partido. Pero bueno, yo creo que han tenido prou ocasiones para endurse el partido, que lo normal en una tres circunstancias les haberem marcado, porque somos un equipo que fa prou gols. Els roig i blancs continuen primers a la classificació, encara que Vetera i Històric retallen a 2 punts la diferència i Cracs, quarts a la classificació, es troben a 5 punts dels líders, posició que marca els llocs de no ascens. Si la setmana que ve guanyem ja hem ascendit directament i després pues, també depenint de nosaltres per a ser campions, que és un altre objectiu que tenim tots, ja que estem ahí tot l'any lluitant i estem el 90% de la lliga i dalt, pues, acabar ahí dalt. Teníamos una bala para gastar y ya la hemos gastado, ¿sabes? Podemos o perder un partido o empatar 2, como muchísimo. Hemos empatado hoy 1, nos quedan 3 partidos, como tú dices, nosotros vamos a ir partido a partido. Ganar la semana que viene para matemáticamente ser de preferente. Este diumenge visitarán el camp de Torrefiel y tendrán una nueva oportunidad de convertirse en el primer equipo de Primera Federación Valenciana. I una de les grans notícies esportives de l'any també ocorria el dissabte passat a la vesprada. El Trinquer de Pelayo acollia la gran final de la Lliga d'Escala i Corda, una lliga que enguany tornava a guanyar l'equip de la Pobla. Gran vesprada per a la pilota valenciana, la que es va viure el passat dissabte 29 d'abril amb la final de la Lliga Bankia entre els equips de la Pobla i de Vila-real. Puchol segon, Álvaro Jimeno i Hilari van proclamar-se campions després d'una partida molt tàctica i que en una primera part els jugadors van optar per no cometre errades que els penalitzarà la resta de la partida, tot i que el trio representant de la Pobla va portar en tot moment la capdavantera. En el tram final, l'equip liderat per Puchol segon aconseguia avantatge de 2 jocs, reafirmant el bon estat en el qual arribaven a la part final de la partida, tot i que els blaus ho intentaren de totes les maneres possibles. Els de Vila-real van estar prop d'empatar la partida 50, però arribats a aquest punt, els de la Pobla no van donar cap concessió i es proclamaren com a campions d'una lliga que va tindre amb esta final un fermaidor espectacular. Sí, ja està. El 15 i el joc. Victòria per a l'equip de la Pobla de Vallbona. Victòria per a Puchol segon, per a Álvaro Jimeno i per a Hilari. Després de més de 2 hores i quart de joc, s'han imposat a l'equip de Vila-real. Josep Vicent García, alcalde de la Pobla, va estar present en el lliurament de trofeus, juntament amb la delegada del govern, Pilar Bernabé, el president de les Corts, Enric Morera, la consellera d'Educació, Raquel Tamarit, i Juan Ureña, president de la Fundació per la Pilota. Amb la imatge dels campions de la Pobla de Vallbona, de Puchol segon, Álvaro Jimeno i Hilari.
I l'actualitat de la pilota valenciana tenia també el seu centre d'atenció el dilluns. El dia 1 de maig era festiu, però al Trinquet Miquel Canya la ració va ser doble amb partides de Lliga 2. La festivitat del 1 de maig va deixar una vesprada intensa de pilota al Trinquet Miquel Canya amb la disputa de dos partides de la Lliga 2. El primer enfrontament va ser per a la partida entre Mario de Ribarrocha, Héctor i Javi Campos contra Pablo de Borriol, Monraval II i Álvaro Mañas. Esta primera partida de la vesprada finalitzava amb un resultat favorable al trio blau per un resultat de 50-60. Partida dura, quan jugàvem contra els líders, ells pues, no tenen cap depressió de guanyar, potser pot ser que se relajen un poc i això, i nosaltres pues, jugàvem la vida, sinó que nosaltres hem d'anar a morir fins a l'últim xoc i bueno, aconseguim remuntar i encís la partida. Amb este resultat, el conjunt blau no es classifica per a les semifinals, tot i haver arribat a la part final de la Lliga en un bon moment de forma. Ja són moltes partides i al final pues, anem entenguent-se, en Álvaro i en Pablo anem entenguent-se i bueno, pues, al final fer equipo i fer pinya és lo important. En finalitzar la partida, Monraval ens va oferir la seva valoració pel que respecta al triomf de l'equip de la Pobla en la final de la Lliga disputada este passat cap de setmana en Pelayo. Partidón, ¿no? Los dos mejores equipos de toda la competición, pues bueno, se refleja en el resultado de la partida y bueno, pues al final chicotes detalles te canten la partida cap al equipo de Puchol, que es tres, van a hacer una partida muy completa en las tres líneas y bueno, ni va a que remar a Montoy. La segunda partida de la vesprada enfrentaba a Adrián Segón, Hilari y Efren contra Carlos Dalfarb, Conillet y Marc. El segundo duel de la vesprada, el guanyaven els roxos amb un resultado de 60-50. Sí que me noté prou lento avui, sobretot el braç. El braç el tinc un poquet, perquè me pegui un col també ahir a la partida. Sí, el tinc contra ahí, la muralla. El tinc un poquet raro i les cames no me van ni pa carreres. Però bueno, avui era pa estirar-se, avui he fet el que he pogut. Amb este resultat, el trio d'Hilari es garantís passar a semifinals, amb una partida encara per disputar en una vesprada on Hilari hagué de fer un esforç extra, ja que només 48 hores abans havia disputat a Pelayo la final de la Lliga amb Puchol i Álvaro Gimeno com a companys. Porté de 17 anys, no? Desitjant jugar al nivell d'estos i guanyar una Lliga i pues, ixe moment, ixe un o dos segons que no m'ho crec. És com que no m'ha arribat encara l'alegria perquè dic, hòstia, encara... O sea, és de veres... Claro, exacte, n'hi ha que ser raro, però sí. La veritat que en l'equip va fer molta pinya i això és el que me queda. Dos partides de Lliga 2 en una intensa vesprada de pilota que va deixar bon regust en els aficionats i una classificació per a les semifinals, la de l'equip d'Hilari. I abans de passar a la secció de l'entrevista, anem amb els resultats dels equips de la Pobla de l'últim cap de setmana. Este cap de setmana, els diferents equips federats de la Pobla ho han viscut el seu primer cap de setmana sense competició o han vist com en caure en dilluns la festivitat de l'1 de maig, la seva competició no s'ha disputat. En el cas de la pilota valenciana, el club de la Pobla no ha parat i este ha sigut el resultat en una nova jornada del campionat autonòmic de Galocha el Cort Inglés en la categoria quarta a Trinquet. Castelló C, Oriol 70, Caixa Popular Pobla Vallbona D 10. I en el campionat per parelles de frontó, este és el resultat del passat cap de setmana en la categoria primera. La Pobla de Vallbona 39, Valve el Puig A 41. Temps per a l'entrevista al programa En Xoc d'esta setmana. Fa pocs dies es va disputar una de les carreres més difícils, més exigents i més complicades de totes les que es disputen al nostre territori. La Penya Golosa Trails, una carrera que és des de Castelló, Castelló de la Plana, capital, i finalitza 12, 13 o fins i tot 14 o 15 hores després, no al cim del Penya Golosa, sinó al monestir que té a pocs metres de la pujada a una de les muntanyes més característiques del territori valencià. Una carrera exigent que l'any passat va tindre a un dels seus corredors, a Batista Ruiz, un poble com a un dels participants més destacats, i enguany té a David Sánchez. Afortunadament, passen els anys i la Pobla continua tenint un nom destacat en esta carrera. Per a contar-nos com ha sigut l'edició d'enguany, igual m'imagino que de dure que exigen que la de l'any passat. David no va poder acabar la carrera de l'any passat, però sí que ha pogut finalitzar la d'enguany. Tenim nosaltres al plató David Sánchez, corredor, benvingut al programa En Xoc. Molt bona. Carrera exigent, carrera complicada, però imagina que també al final això és un repte personal, no? Sí, sí, això és un disfrute total, pa nosaltres. Se preparem pa disfrutar
en ese momento? Bueno, primerament, tot i que la gent, bueno, gràcies també a l'entrevista que fem amb Tiste l'any passat, ja està una miqueta refinada, però quan estem parlant de carreres d'ultrafons, el que sí que n'ha que tindre clar és que n'ha que desterrar qualsevol idea de les carreres més populars o més a mà que tenim en els diferents municipis, com una volta a peu o un gran fons que es pot fer així a la Pobla. De què estem parlant quan parlem d'una carrera d'ultrafons? Una carrera d'ultrafons és tot el contrari a això, perquè això és tot velocitat. És ficar-se a tope durant una hora. Ahí no, ahí tienes que gestionar la capacidad que tienes para poder correr 12 horas, 20, 24, depende de la carrera que lo exigen que siga. Comenta'ns un poc quines són les característiques que fa aquest Peñagolosa Trail. Amb el pas del temps s'ha consolidat com una de les grans cites del calendari, jo crec que dit nacional és que tallaria curt, sinó també a nivell internacional, que tinga tant de reclam i que siga tan important la prova. Pues el Peñagolosa Trail comienza en el MIM, que el MIM es el antic el sender de la lluna que venía de Castelló a Peñagolosa, que el FEN, que de fet l'han fet fa poquet, fa pocs dies, els peregrins de les Useres. Els peregrins de les Useres, que és la peregrinació que feien a Sant Joan de Peñagolosa. Uns amics digueren, i per què no anem correguent? I feren la carrera de Castelló a Peñagolosa, que són 66 quilòmetres. I és l'ultra més antic d'Espanya. A partir d'ahí, començaren a fer la carrera, però després, en 2012, crec que sigui, estaven ja de moda els trails, els ultrafons, i digueren, pues, ¿por qué no fem una de 100 quilòmetres? I farem la CSP, que és el mateix, però 106 quilòmetres. Clar, ja imaginar-se que la prova és de Castelló de la Plana i acaba prop del cim del Peñagolosa ja dona una miqueta de vertigen perquè t'imagines l'exigència i la duresa que té la mateixa prova. Tu, que has sigut participant i enguany has pogut finalitzar la prova, quines són les motivacions que ha de tindre un esportista, imagina que paregudes a les que tingueren fa uns anys els organitzadors, de no conformar-se ja en una no en una carrera normal, sinó, bueno, ja una de 60 jo no la considero una carrera crec que normal, sinó que voler anar a més i completar una de 100 quilòmetres amb totes les dificultats que comporta per el desnivell, el canvi d'altitud i tot això. Correcte. Pues sincerament és superació. O sea, tu comences a entrenar i un dia fas una carrera de 10 quilòmetres i dius, jo m'he trobat superbé. Pues, com, i aquests que fan 20 me'n van sobrats, pues, jo tinc que fer-ho també. I fas la de 20 i després la de 30 i després 50 i ja se te'n va de les mans. Bueno, una vegada que se te'n va de les mans, no sé si eres capaç de valorar a dia d'avui i on podria estar el teu límit mirant les proves que n'hi ha actualment a l'abast. Jo no ho sé, però jo ja estic apuntat a una de 170 quilòmetres. O sigui, perquè tu sempre vols més. El màxim que he corregut jo són 112 quilòmetres seguits. De 112 a 170 la diferència és substancial. Molt substancial. De fet, jo li tinc molt de respecte i aniré a aquesta carrera, que és la primera vegada que la correré, a acabar-la, a dir, a veure què me passa, perquè tinc calculat unes 32 hores a 34. A mi ho dius i me'n costa que et passi l'aire. Clar, clar, el que guanya aquesta carrera no te creus que fa molt menys, fa 26 hores tot el rato a tope. O sigui, parant, jo, en els avituallaments, jo pare, agarra el menjar en les mans, me l'enduc i vas menjant-me-lo. No separem ahí, estem un rato, està clar que n'hi ha gent que ho corre diferent. Per exemple, la CSP, l'últim que arriba, crec que va fer, si eren 30 hores. Però clar, i això no va al ritme que va el que guanya. És totalment diferent, però nosaltres anem perquè volem el màxim. I en esta Peñagolosa Trail, com valores la teva participació? Quin van ser els teus resultats? Home, jo, la vida que jo tinc, espectacular. O sigui, perquè no és el mateix dedicar-se soles a córrer que nosaltres que tenim, bueno, nosaltres dic nosaltres perquè són... És que no us dediqueu professionalment a aquest món. Correcte, el grup de la Pobla que hicim a córrer, que són molts, o sigui, tots tenim família, xiquets, treball, i has de compaginar tot això en uns entrenes de 120 quilòmetres a la setmana. Això és difícil, i la conciliació familiar, que has de tindre una dona que t'aguante, saps? Perquè si no, te poden dir, ves... Que t'aguanti i que ho entenga. Correcte, correcte. Les dues coses. Correcte.
és deberes, no? I que sempre, no? Quan se va a una carrera d'aquest tipus, el que se busca sempre és primerament acabar i, si és possible, amb un resultat millor que el de l'any passat. Però quan ja s'ha popularitzat tant aquest tipus de carrera, jo crec que realment la gran victòria, i jo crec que un poc així també m'ha enfocat, realment és acabar-la, no? I és deberes que en altres tipus de proves sols se li dona importància al pòdium i així tots els que finalitzen tenen el seu reconeixement perquè, vist des de fora, per a mi sou autèntics campions. La veritat que en l'ambient que es respira en aquest esport no té res que veure en altres esports que jo he practicat. O sigui, ahir tots són amics. O sigui, de fet, jo, en una carrera que anava a guanyar, o sigui, el que anava darrere de mi és amic i no havia guanyat mai una, me vas donar compte i m'esperia d'ell perquè guanyara. O sigui, això no passa en un altre esport. O vas en algú disputant, se cau i jo he parat en ell i anant a la carrera, ens dona igual. O sea, és... Anem a divertir-se. Jo, la meva sensació quan estic en la eixida a les 12 de la nit en una carrera que sé que vaig estar 14 hores corrent, és com si un xiquet està en l'entrada del parc d'atraccions dient vaig a pujar a tot, vaig a pujar a tot. Això. Concretament en esta penya golosota, quins són els factors que més influeixen? El canvi d'altitud, ja no tant les hores, perquè sí que sabeu quan està corrent moltes hores, sinó correr una part de la carrera de nit fosca completament per la muntanya, el canvi de temperatura, els horaris, un poc una miqueta de tot, però quin seria el factor tal vegada que dona més respecte a l'hora de començar esta carrera? Lo que dona més respecte són 106 quilòmetres. Totalment. Començant per ahí, no? El resto, estàs ja acostumbrat a entrenar de nit, a tot el que te puga passar. Lo que passa que, clar, ahí se junta tot junt, perquè són 100 quilòmetres, a mi me costa vora 15 hores. Entonces, són vora 15 hores que te pot passar de tot, perquè vas menjant i corregent. Això vol dir que te pot pegar un tall de gestió. Tens que gestionar això. No pots dir, menja a tope i correr, no. Menges, vas a espatllet i quan pots correr, corres. Però això és molt difícil de controlar, perquè imagina que t'agarra un grup de 30 persones i dius, uau, o sea, estos tienen que hablar de mí, porque tú te piques en tú. Y entonces, si la líes, pues te entra un tall de gestió y te pueden entrar moltes coses. Y el cap fa moltíssim. O sea, yo creo que tot és un entrenament de cap. Ahí volia arribar jo, perquè, clar, jo sé que m'agradaria que ens explicares com són o com se viu 15 hores corrent. No sé si se te fan més llargues del que toca, si en un moment donat, afortunadament, si vas bé físicament, se te pot fer la carrera curta, que això també n'hi hauria que explicar, com se fan curtes 15 hores. Jo crec que no. Com són? Com és participar en aquest tipus de proves? Tu estàs entrenat, perquè si t'apuntes a aquesta carrera, estàs entrenat. No pots anar allí i dir, vaig a veure si aguantes 100 quilòmetres. No, tu estàs entrenat i has passat moltes hores corregent. Què passa? Que tu comences a córrer i allà en el quilòmetre 60, 70, 80, ahí estan tots, hasta el que guanya, fet pols. Ahí és on intervé el cap. Però el cap és que una pedreta és la muntanya més gran del món perquè has tropeçat. O sigui, t'adelanta uno, estàs enfonant, no pots més. Tu adelantes a uno, eres el campió del món, ara guanya tots. O sigui, tot és magnificat. És una droga. Apuntar-se a aquest tipus de carreres no és una elecció que se fa casual, s'ha de ser primerament molt preparat físicament i també molt mentalitzat. I jo crec que això són, o em dona a mi la sensació, no vist des de fora, que són dos tipus d'entrenament completament diferents. Sí que m'agradaria que ens els expliquis. Per una banda, la preparació física per a la gent que no sou professionals comporta també una dificultat afegida. El dia té 24 hores i, com has dit tu, s'ha de treballar, t'has d'alimentar, has de descansar, s'ha d'estar en la família, també has de fer vida social. Correcte. I el que queda, si queda, li dediques a una part que per tu també és fonamental, que tal vegada t'agradaria que fos en un altre horari o que negueren més hores. Primerament, com se fa la preparació física? Nosaltres, així, te podria dir en el camp del Túria, perquè som molts del camp del Túria, li diguem el tren de la nit. Tots els dimecres s'ajuntem molts, a vegades 10, pujant el punt geodèsic que n'hi ha res de Sant Miquel, que se diu la Buitrera, doncs estem allí pujant i baixant d'una rampa d'un quilòmetre 10 persones. Que pareix que estiguem en el bar, comptant-se penes i... O sigui, estem tots caminant allí, ahí s'ajuntem tots. Però és que el dimarts hicim els de la Pobla per la Pobla, el dijous hicim per Serra, i li diguem el tren de la nit, perquè anem... Jo me'l sé,
i molts. A les 3, 3 i mitja... I te xites? Me xita a les 9 en les meues filles. Bueno, encara estava més compensat. Entre les 9 i les 10, si me'n fa molt de ràbia, a les 10, però vamos, dormint. I a les 3, 3 i mitja salsem i a les 4 estem corrent. Hasta les 7. Això estem parlant de la part que correspon a físicament, anem a dir-ho en plata, estar com un bou per a poder fer aquest tipus de carreres. I el cap, com se prepara? Perquè això sí que crec que m'imagino que ha de ser una cosa molt interna, molt personal de cadascú, sí, sí. A la qual també n'hi ha que dedicar-li un temps i tal vegada ja el temps escasseja, no?, en el dia. El temps escasseja a tope. Però realment el córrer, a mi per exemple, ¿vale?, al resto suposo que també, ¿vale?, però a mi me serveix per centrar les meves idees, o sea, inclús el treball. Jo tinc que arreglar un cotxe i quan estic corregant, a lo millor se m'ocorreix dir, che, si no havia mirat ahí, i faig l'arregle. O sea, a mi me serveix per relajar-me, perquè si no, al final, pues me donaré algo de l'estrès que duc del treball, de la família, i a mi això me relaja un montó. Entonces, mira, jo te vaig a fer un comentari que tingui farà 10 anys o 8 anys, no ho sé. Jo estava tombat en el sofà, estava mirant, a mi no m'agrada la tele, estava mirant la tele, no m'agrada el que fan, jo estic veient les històries d'una sèrie o algo que ni m'interessa. Agarré la tablet i dic, és que no m'agrada res de la tablet. Dic, jo estic perdent el temps de la meva vida. Dic, pues hòstia, si me xite ara, m'haig demà de matí me vaig a correr. I comencé aixina a les 6 del matí i he acabat fins a les 3. Bueno, este programa, la primera vegada que se veu és a les 9 i mitja de la nit, sobre les 10 ja s'acaba, també és compatible poder veure en joc, dormir i entrenar. I arribats al moment de la carrera, moltes vegades se diu que, bueno, que si el cap va bé i el físic no acompanya, pots acabar, no sé què té de ser d'això, i que si vas bé de físic però no vas bé de cap, és impossible acabar. Com podries explicar-ho tu, que realment hauràs tingut que tirar de físic i de psicològic també? Fàcil, jo pots parlar en tots, jo estic loco, a l'hora d'eixir, o sea, sempre eix com un coet, i sempre diuen, che, si és que eres més espatllet, guanyaries, i de fet m'ha costat molt eixir més espatllet. I vas disfrutant i ja quan veus que se resoluciona la carrera, pues vaig a apretar i disfrutes, igual faig el quint o faig el tercer, però la disfrute. No vaig patint, si no és mal. Enguany en la CSP, de fet n'hi ha un favorit que és de Castelló, que li diuen David Prades, que era favorit per guanyar-la. I és que hi anava tercer. I en el quilòmetre 70, crec que sigui, o 80, no ho recordo bé, estava tirat en terra morint-se. S'havia retirat perquè anava, i és que, o sea, potencial tenia per guanyar-la, però hi ponia el primer tot el rato, per no dir, si me'n va la carrera, me va a guanyar este, i explota. Molt de cos, però cap, ahí no n'hi ha allà. S'ha explicat i ens has comentat aquest moment d'excitació prèvia, no?, a l'eixida de la carrera, i una vegada que la carrera marxa i va anant, pues és quan jo crec que el corredor, no?, l'esportista, comença a patir. Imagina que tenen que haver dos moments importants, no? Un és en el moment en el qual jo crec que ja eres conscient de que sí vas acabar la carrera, no sé ni quin punt eres conscient, i un altre imagina que ha de ser encarar la recta de meta i veure la meta, no? Aquesta satisfacció de tirar la vista enrere i recordar que tot aquest sacrifici que estàs fent, bueno, almenys en aquest moment paga la pena. Comenta'ns un poc com són aquestes sensacions. Home, jo recordo la primera que entri en Penyagolosa siguen en el MIM, i a banda que eres valencià i te mola el Penyagolosa i tens un sentiment, jo recordo que me donava ganes de plorar. O sea, jo no soc de plor fàcil, però estava super emocionat. Però t'he de dir que en esta carrera els últims 15 quilòmetres se me pren els més llargs de la meva vida, perquè se m'olvida menjar i anava, pues, en un baixo de sucre que flipava, i jo deia, però així no me puc retirar. O sea, tenia l'espineta clavada de l'any passat d'haver-me retirat. Dic, ara no me vaig a retirar. Agaixi el cap i com pugui. Home, de fet, el vídeo que n'hi ha en l'entrada és bufant. Diguem, menys mal que ha arribat. I dins de tota la preparació prèvia que té una carrera d'aquest tipus, com és la setmana en la qual vas anar a competir? Perquè, clar, ahir també té que haver aquest factor afegit de... Bueno, de cremar-me més del compte, he d'intentar no fer-me mal perquè no és el moment de lesionar-se com són els dies previs. És curiós, perquè... Les primeres vegades que corria ultres, jo he fet ja diversos, ¿vale? Jo entrenava i pensava el que tu has dit. A veure si no me trenca, però m'he donat compte en el temps que el que tenia que fer la setmana antes, o 10 dies, és no entrenar quasi. De fet, el que duc mal jo és dormir. Perquè estàs emocionat per la carrera. I estàs entrenant menys de la meitat que de normal. Perquè el que tu has de fer és
a replegar reserves, perquè tu has entrenat molt i t'has quedat molt, molt sec, i clar, necessites reserves per afrontar-te a 100 km corrent. Llavors, el que jo duc mal és dormir. I també un poc, no?, aquesta sensació de desconnectar, no?, també digo, forma part de l'entrenament psicològic, no? Correcte, que, o sea, lo que te diría antes, si jo gasto això pa ordenar-me el meu cap i relajar-me, si de normal isc 3 hores i estic ixint una horeta, me queden unes ganes que dic, pareix que no has que entrenat, a mi me falta algo, vas a ixint. Bueno, y más allá de saber que no eres un amant de la oferta televisiva actual y que probablemente la teva tablet siempre tenga batería en casa... la gasten en el móvil, fillas, bueno, la culminen. Pensaba simplemente por tú, realmente uno no salsa un día del sofá o del llit pensando que va a hacer eso. No. Hay una trayectoria esportiva darrere. Comenta'ns un poco también esa trayectoria esportiva. ¿Te huele la vinculación al mundo del esport? Bueno, lo meu ve de fa molts anys. Yo era ciclista. Y de fet, yo no puig a profesionals perquè no vulgui pujar a professionals. Jo tinc una oferta per pujar a un equip que es deia Maya Milanesa, que en aquell entonces estava Ángel Edo, Klaus Möller, Fabian Jäger, dic aquests noms perquè són els més coneguts que n'hi havia allí. I de fet, mon pare estava superorgullós. El meu fill va ser ciclista, tal, no sé què. Hasta que arriba el moment que el metge me diu, vas a arribar així, així n'hi ha que fer tot això. I jo anava a València i m'estaven ensenyant a punxar-me per poder-me fer transfusions de sang. I mon pare em deia, tota la vida volguem veure deportista, però ara eres pitjor que el de la ruta al bacalao, d'estar punxant davant de mi. I me ratllí i m'ho dic sí, perquè digui, pues que té raó mon pare, això no va dur res bo. I el metge era molt amic meu, de fet era com si siguera un fill d'ell, jo, i me digué, lo millor que pots fer és deixar-te. I de fet, i en aquest any, Armstrong duia 5 tours. I em digué, igual guanyes 5 tours i després te'ls lleven. Yeah. I mira el que passa. Afortunadament, que tal vegada va ser una decisió complicada de prendre, sí, amb el temps ha sigut una satisfacció personal, no? Bueno, i la teva, sí, vida. I se m'ha anat, te t'ho he contat, perquè això me feu una base després poder, en qualsevol esport que estic, tinc una base d'haver entrenat molts anys en la bicicleta. Nosaltres fèiem 35.000 km en 9 mesos. Llavors, jo tinc una base que m'és molt fàcil entrenar X hores. Llavors, jo ho duc molt bé, lo d'entrenar. Carreres d'aquest tipus, com la de la Peña Golosa 3, has comentat també, no? Has fet moltes més. Sí. Comenta'ns un poc quina és aquella que tal vegada et deixa un record especial, o aquella que no se sap molt bé per quin motiu recordes amb més afecte. La que més m'agrada és la que acaba dos vegades, que és la Costa Blanca Trails, que és en Finestrat. Que només eixir, pugem el Puig Campana, tota la pedrera, que són 1.000 metres de desnivell en 3 km, i anem a Confrides i tornem, que són 100 km també, i és més dura que el CSP. Mira, se m'ha ocorregut una cosa, mirant el testimoni que estàs donant-nos d'esta carrera i mirant també el testimoni de la Peña Golosa Trails i les ubicacions, no?, tan privilegiades que tenen les dos, i que tal vegada la gent té més associades a l'estiu i al descans que no al patiment esportius. El paisatge influeix. Sí, sí. No? Vull dir, aquest tipus de carreres, si són en paisatges que són destacats i que tal, no sé si el millor vos ajuda a estar també una miqueta despejats, sí, sí, i observant, és important també per al corredor. La muntanya a nosaltres ens encanta. De fet, jo vaig correguent i si veig un paper, la replega. I moltes vegades arriba al cotxe i dic, merdes, i les deixo en el cotxe, que després dic, que tinc d'anar al contenedor a tirar-ho. Però el que és corredor perquè li encanta la muntanya. Llavors, tots aquests puestos, a nosaltres m'ho jau la bava. I la primera d'aquest tipus que vas fer, i esta última, com podries explicar-nos quina ha sigut la teua evolució? Perquè, òbviament, imagina que ara seràs un esportista més encert, més preparat, més madur, a tots els nivells, no? La primera llarga que fiu sigue la de Montanejos, que són 55 km, però pensant en fer el MIM. De fet, pensàvem que el MIM seria lo màxim que anem a fer, més que 66 km, els altres estan locos. I hem acabat fent més, però és el que et dic. Hem après, bueno, jo per lo menos, a eixir a Espallet. Perquè el CSP que corregui l'any passat, jo recorde que, és que, a més, en guany i l'any passat, isquerem Batista i jo junts els dos. Doncs l'any passat isquerem els primers. Pensant que anàvem a guanyar la carrera. O sea, però com un coet els dos, i això no és bo. Nosaltres estem en una altra divisió. Que l'important és gaudir-la i acabar-la. Correcte. Nosaltres hem plantejat que nosaltres anem ahir per divertir-se.
I si divertim, si fem, és un dir, el 20, categoria. Què fem el 30? De categoria també, no passa res. I per a finalitzar un poc i per a que la gent acabe, no, de situar com són aquest tipus de carreres, així el que menys pot passar és deixar res absolutament a la improvisació. Així n'hi ha una grandíssima quantitat de gent que està darrere d'organització, de col·laboració, en els avituallaments. Vull dir, són 100 quilòmetres, són quasi, en el teu cas, 14-15 hores de carrera, en el qual en cap moment, per difícil que pugui aparèixer, esteu desassistits. Com és tota la logística que li pega la volta a una prova d'aquest tipus, que és una cosa descomunal. Això passa en Peñagolosa 3. En totes les carreres no passa això. O sigui, n'hi ha de tot. O sea, Peñagolosa Trails es una carrera excelente. O sea, una de las mejores del mundo. O sea, estén hablando de ahí el éxito también, imagínate. Correcto. Estén hablando de que a Peñagolosa Trails igual vienen 100 profesionales entre el MIM y el CSP, porque es lo mejor del una de las mejores carreras del mundo, con el UTMB que se fa en Chamonix. Eso es lo máximo que tenía. Pero vamos, que ni aún curre en que no siga tan excelente como esa. El curre que se pegue en els organitzadors no tenim. No tenim. Mira que tu dona compte que n'hi ha que marcar el sendero sense perdre de vista ninguna marca durant 100 quilòmetres. Sols en això ja és un curre que flipes. Quin seria la pròxima carrera que tens o que estàs preparant i quina seria aquella que encara no has disputat que podries considerar que és el teu gran repte o el teu gran somni? La pròxima que tinc, que és el 7 de juliol, que és de la llarga que n'hi ha en la Vall d'Aran, la VDA, que és pegar-li tota la volta a la Vall d'Aran pujant tots els picos, 162 quilòmetres en 10.000 positius. I és el repte que falten dos mesets. Però arribem? Arribem bé. Arribem, però amb molt de respecte a aquesta carrera, que és la primera vegada que faré tants quilòmetres. I l'objectiu a Isa és una preparació per poder córrer en Chamonix, que per nosaltres això és lo màxim de lo màxim. Després, si fan una la lluna, igual anem. Perquè però mai tenim prou, però bueno. Fins que arribi aquest moment. Correcte. Doncs que pugues completar de la millor manera possible esta carrera i, si és possible, que pugues complir este somni també de la carrera de Chamonix que estàs contant-nos i, per què no, vindre ací i contar-nos el testimoni. Crec que és un món algo desconegut de l'esport, sí, que crec que és apassionant i que afortunadament la Pobla té més seguidors dels que es pensem. Jo t'ho convido a tu i als teus companys del tren nocturn, no m'he equivocat, a que algun dia vingueu ací a quatre i fem una tertúlia apassionant sobre aquest esport que, com hem pogut veure les diferents imatges de la Peñagolosa Trails, encara que no ho parega, és completament multitudinari. Molta sort, bon entrenament i bona sort. Moltíssimes gràcies. Encantat. Fins així, el programa En Xoc d'esta setmana. Ja saben que si volen continuar estant informats de tot allò que ocorre al nostre municipi, els convidem a veure la pròxima edició de Dijous Notícies, així com les diferents repeticions d'este programa. Moltes gràcies per estar al nostre costat una setmana més. Adeu!